accions defensives que consisteixen en desviar l'arma de l'oponent en un atac. Reben diferents noms segons la seva posició. Tenim parada de quarta, que és superior i a l'interior del cos. Parada de sisena, superior i a l'exterior del cos. Parada de setena, inferior i a l'interior del cos. Parada de vuitena, inferior i a l'exterior del cos. I en la modalitat del sabre afegim la parada cinquena, que és al cap.